Doncs si bueno, els comerços són un procés, un element de gentrificació, doncs protegir-los. Si la rehabilitació pot ser un element que introdueixi aquest canvi del veïnat, doncs evitar-ho i intervenir perquè no es produeixi. Fer més habitatge públic, lògicament, ha d'haver més habitatge de lloguer assequible. És a dir, prendre tota una sèrie de mesures pel que fa al comerç, pel que fa a l'habitatge, etc., pel que fa a la rehabilitació, per evitar aquests processos i bueno, intentar, i en aquest cas tornem al mateix, diguem-ne, està claríssim que la regulació dels lloguers és una de les eines, i aquesta no la podem fer des de l'Ajuntament. Nosaltres podem intervenir, podem fomentar, podem ajudar aquells que compleixin, els estiguin per sota o dins de l'índex de preus, diguem-ne, els que fomentin un lloguer assequible. Lògicament els podem incentivar-ho, però lògicament necessitem una legislació que això ho legitimi, ho protegeixi, i sobretot una legislació que permeti sancionar quan hi ha uns increments abusius.